A Cardedeu s'han recollit més de 20 caixes entre els 6 supermercats recaptadors d'aliments. El balanç és positiu, tot i el descens de famílies que poden ajudar i l'augment de les necessitades. Sabem que, per dades del Banc d'Aliments, sabem que aquest any a tot el Vallès estan en un 25% menys que el que es va fer l'any passat. Tot i així, que a Cardedeu, sorprenentment, estem en la mateixa mitjana. Molt bons resultats, com tots els altres centres de Cardedeu. Aquí, concretament, a hores d'ara ja anem per la sisena, probablement acabarem amb 7 caixes. Han participat uns 125 voluntaris, que s'han trobat persones molt involucrades a l'iniciativa solidària i d'altres que els agradaria però no s'ho poden permetre. Cada cop més et trobes en què dones la bossa i et diuen m'encantaria, però és que jo sóc la persona a qui li donareu. Càritas Cardedeu és l'organització que fa d'enllaç entre el Banc d'Aliments i els supermercats. Ara la feina serà traslladar les banyeres als magatzems, buidar-les, fer lots i repartir-los.